Bon dia. Us vull presentar el Pla de Treball d'Acre 2021. Aquest pla de treball va ser aprovat a l'Assemblea el passat dilluns. És un pla de treball fet amb molta il·lusió, però també en un context d'incerteses. Incerteses per la greu crisi econòmica, incerteses pel tema de la Covid, incerteses també per la greu desocupació que hi ha als centres, tant en residències com en centres de dia. Però també tenim notícies positives. Notícies positives és que les residències i els centres de dia són els llocs molt i molt segurs perquè un percentatge elevadíssim de la seva població ja està vacunada. En el marc de tot això hem fet un pla de treball, hem definit uns eixos que m'agradaria que us llegíssiu, que m'agradaria que féssiu vostres i que m'agradaria que ens ajudéssiu a tirar endavant, perquè moltes de les accions que hem realitzat, que hem definit en aquest pla, necessiten de la vostra col·laboració. Moltes gràcies. Com es desplegarà el Pla de Treball d'Acre de l'any 2021? La nostra acció s'articularà sobre el desenvolupament de 3 eixos fonamentals. Un pilar que anirà dirigit a posar en marxa accions per reforçar la relació i la presència d'Acre amb altres institucions, molt especialment amb l'administració, amb la qual volem construir un projecte col·lectiu de com desenvolupar el model d'atenció a les persones en el futur. Un segon eix anirà dirigit específicament als professionals i altres organitzacions del sector, on la formació tindrà un element fonamental, com s'ha demostrat en l'experiència passada per la crisi de la Covid. Dintre d'aquest eix es posaran en marxa tota una sèrie d'accions que volen desenvolupar eines per permetre que els professionals del sector puguin desenvolupar d'una manera molt més potent, molt més intensa la seva activitat d'atenció a les persones. I un tercer eix anirà dirigit a una corona fonamental en el desenvolupament de la nostra feina, que és la pròpia societat i els ciutadans. En aquest sentit, posarem en marxa un potent pla de comunicació que té com a voluntat la idea de que les activitats del nostre sector siguin profundament conegudes i reconegudes per la societat a la qual servim. Dintre d'això, campanyes de comunicació dirigides a explicar a la ciutadania què és el que fem per atendre la gent gran seran un dels eixos elements de les activitats planificades per a aquest pla de treball de l'any 2021. Us animem a que el llegiu.